La nova associació de petits hotels assegura que neix per representar un sector oblidat, el dels hotels que són petites i mitjanes empreses. De moment són 6 empresaris de Mallorca, però volen ser la veu de tots els establiments de menys de 70 habitacions que, segons les seves dades, representen el 30% del total de l'illa i el 14% de les estades turístiques. A dia d'avui ni s'associen nostres polítics ni els sindicats contra nosaltres per demanar, opinar sobre qualsevol tema. Es consta simplement no existim. És a dir, estamos ahí, però no estamos. El seu president manté que la política de la darrera dècada, en què només s'ha permès créixer els hotels de 4 i 5 estrelles, és un error. I critica que s'hagi decidit eliminar o limitar els establiments de fins a 3 estrelles, els que s'adapten al pressupost del turista jove. El client que avui ve i té 20 anys, si l'han tratat bé, quan en tingui 50, tornarà a Mallorca i serà el client de l'hotel de 4 estrelles. No rebutja l'impost turístic, però proposen que s'estudiï si cal reduir-lo. Una postura menys combativa que la de la Federació Hotelera de Mallorca, dins la qual no descarten integrar-se. La presidenta de la federació ha rebutjat la proposta sindical d'invertir per construir habitatge social per als treballadors de l'hoteleria. No tot ha de caure en el sector turístic. També hi ha altres maneres, com el tema del transport públic, per intentar que trobin vivenda a unes altres zones que no siguin la pròpia zona turística. La federació diu que els empresaris també han fet inversions milionàries per mantenir la qualitat de la seva oferta.